Parlem del català a Europa. El passat 27 de maig, el Consell de la Unió Europea havia de decidir si oficialitzava el català, l'euscara i el gallec a les institucions europees. Davant la manca de consens, Espanya finalment va decidir treure aquest punt de l'ordre del dia. Això sí, el govern de Pedro Sánchez es mostra confiat en que en els propers mesos es podria aprovar. Ara bé, exactament per què haurien de ser aquestes tres llengües, i especialment el català, oficials a la Unió Europea? Primer de tot és una mostra de respecte i de justícia històrica. Aquestes tres llengües, juntament amb l'aranès i el castellà, tenen caràcter oficial des de l'aprovació de la Constitució, però només el castellà és oficial a la Unió Europea. Això és una injustícia, i és que precisament el poble català sempre ha sigut el més europeista. I en un temps on el suport a la Unió Europea està en perill, no ens podem permetre que un poble tan gran com el català pugui tenir reticències a la Unió. També és oficial a Andorra, tot i no ser membre de la Unió Europea, a l'Alguer, a Itàlia, i tot i no ser oficial a França, sí que és una de les llengües més parlades. Per tant, el català no entén de límits geogràfics i s'estén per bona part d'Europa. El tercer argument és que la Unió Europea té 24 llengües oficials i un total de 12 d'elles tenen menys parlants que el català. Amb un total de 12 milions de parlants la faria la 12a llengua més parlada de la Unió Europea. Dit això, no s'entén com països com Finlàndia, que tenen el finès com a oficial, que només el parlen 100 milions de persones, s'haurien d'oposar a reconèixer el català com a oficial. I és que el català no és una llengua minoritària, és una llengua minoritzada. I l'oficialitat a la Unió Europea dotaria la llengua de més prestigi, més reconeixement i més eines per enfortir-la. A més que oficialitzar una llengua no va en contra de cap altra, sinó que enforteix la diversitat europea sobre la qual es fonamenta la Unió. Així que no reconèixer el català, l'euscara o el gallec no és només una mostra de poc respecte cap a aquestes llengües de part de la Unió Europea, sinó una falta de respecte també cap al seu lema i cap al que ens uneix. Perquè mai no estarem units en la diversitat mentre no respecti aquesta diversitat. Per tant, sí, aquestes tres llengües es mereixen ser oficials a la Unió Europea i estic convençut que si la Unió Europea es manté en els seus valors, ho acabaran sent. Perquè una unió que es vol fer respectar en el món també s'ha de respectar a casa seva.